Goles. Gola és el nom local que designa els canals que comuniquen l'aiguamoll del Parc Natural de l'Albufera amb el mar. Són cinc les goles o canals, tots ells artificials, amb comportes i un sistema de bombament que permeten controlar el nivell de l'aigua de l'estany segons les necessitats del cultiu de l'arròs. Tres d'elles, les goles del Pujol, del Perellonet i del Perelló, comuniquen l'estany de l'Albufera amb el mar. Les altres dos, la gola del Rei o del Mareny i la de Sant Llorenç, evacuen les aigües de la Marjal de Sueca i Cullera. Dels tres canals que comuniquen l'estany amb el mar, el del Pujol és el més modern. Es va construir per problemes de desaigüe l'any 1953, a un poc més d'un quilòmetre al sud d'una gola antiga, la del Pujol Vell. A més, és l'única gola que comunica directament el llac amb el mar, ja que les altres dos ho fan a través d'una xarxa de canals. El seu nom fa referència segurament a les dunes que hi havia a la zona. Des de la gola del Pujol mirant cap al mar, podem contemplar una de les dunes més altes de la Devesa, el Muntanyar del Pujol. Els seus 9 metres i mig d'alçada el van salvar de ser arrasat quan es va dur a terme el procés d'urbanització de mitjan segle passat. A través de les goles entren a l'Albufera moltes espècies de peixos que es reprodueixen en el mar i s'alimenten després en aigua dolça. Una d'elles és l'angula, que al créixer es converteix en anguila. Les angules que venen del mar remunten la gola per les vores cap a l'Albufera i fugen de la llum, per la qual cosa la seva pesca es realitza millor en nits fosques i d'aigües tranquil·les.